Deltebre espera que arribi el cap de setmana del 22 fins al 24 de febrer per celebrar una de les festes més rellevants de l'any, el Carnaval. Aquesta edició anirà sota el lema Mare quin quadro, una frase feta típica del poble. Al llarg de 3 dies hi ha programats 6 esdeveniments per als més petits i grans del municipi. Però l'acte estrella del cap de setmana és la Rua, que ja compta amb 27 comparses inscrites. El govern municipal, volem dir, volem mostrar que estem molt contents per aquesta rebuda d'aquest esdeveniment, ja que podem dir que el Carnaval i la Rua, concretament, és un dels actes més consolidats al nostre municipi i que són aquells actes pues, que la cohesió social es mostra evident i que la gent pues, surt al carrer i que ens fa sentir orgull de poble. El sector de la restauració també participarà al Carnaval. Possiblement cohesiona més els ciutadans de Deltebre. Exporta les nostres habilitats i les nostres fortaleses com a poble. Estem al febrer, que ara farà 4 anys, és el mes especial de la nostra ciutadania. Com qualsevol acte d'èxit, es tendeix a relaxar-nos i a complaure'ns. A Deltebre no ens podem relaxar i tenim que donar als actes tots els sentits. Un acte que la ciutadania participa plenament i que hem aconseguit ser el Carnaval referent a les Terres de l'Ebre. Un total de 9 restaurants oferiran diferents propostes gastronòmiques. Els menús oscilaran entre els 15 i els 40 euros.